Nova setmana que compartim amb els regidors i regidores del nostre Ajuntament. Avui tenim aquí als estudis el regidor de promoció de l'activitat econòmica, formació, mobilitat, participació ciutadana, TIC, Rafael Delgado, benvingut. Hola, bon dia. Bon dia. Comencem parlant de la promoció de l'activitat econòmica, que és una regidoria doncs, que porta molta feina, porta molt de dinamisme, sobretot precisament per això, no? Per dinamitzar les empreses, el sector econòmic del municipi. És un gran repte. I com està encarant la regidoria a dia d'avui? Doncs sí que és un gran repte, perquè les empreses avui dia s'enfronten a un mercat i a una situació canviant, molt competitiva, amb un nivell d'innovació molt important, i mantenir-se al dia, portant la iniciativa, creixent i consolidant la seva activitat, doncs és complicat. Llavors, el que fem des de la regidoria és oferir recursos. Comencem pels emprenedors, creació de noves empreses, els acompanyem i assessorem durant tot el procés, no només en la tramitació, sinó també en tot el que seria el pla d'empresa, gestió de finançament, assessorament, perquè puguin començar. Després quedem a la seva disposició per qualsevol altra qüestió que ens vulguin consultar, sobretot l'àrea d'ajuts, subvencions, formació, per a emprenedors i empresaris i autònoms, que és un camp que també treballem, i això ha de casar també amb tot el treball que fem des de la regidoria d'ocupació i formació, precisament per millorar la qualificació i acompanyar les persones que no tenen feina o que volen millorar, que avui dia també és molt important aquest concepte de carrera professional i millora contínua, doncs precisament perquè puguin cobrir els llocs de treball de les nostres empreses amb persones de Tordera qualificades i formades. Precisament una de les novetats és un servei de comunicació per a les empreses. En què consisteix aquest servei? Doncs igual que he dit que tenim un servei d'assessorament en la Constitució i després en aspectes de gestió interna de l'empresa, un element molt important dels negocis és el màrqueting i la comunicació, a dia d'avui més que mai. Doncs tenim una consultora que precisament el que fa és analitzar el que fa l'empresa, quines oportunitats té, quins reptes, quines àrees de millora té, i els assessora precisament perquè puguin desenvolupar un pla de comunicació relacionat amb els seus projectes de màrqueting. Té, de moment, bona acceptació aquest servei, o com han anat les primeres setmanes? Bueno, comencem ara, molt recentment, ja hi ha empreses que han demanat el servei. L'experiència que tenim d'altres pobles doncs és molt positiva, és una àrea en què passa una cosa, els autònoms tenen molta feina, tenen poques hores i es centren bàsicament en el que és el seu negoci, però hi ha d'altres elements, tant autònoms com petites empreses, que necessiten experts que els assessorin i que els acompanyin precisament per fer-los més forts i més grans. No sé si tenen estadística, em parlava que vostès acompanyen a la creació de noves empreses, a la gent doncs, que vol embarcar aquest projecte. No sé a quin ritme hi ha a Tordera de creació de noves empreses, no sé si tenen comptabilitzat doncs, si és un fet que és bastant habitual. És un fet habitual l'inici de nous negocis i és molt important, no és una quantitat desmesurada, però pel nostre nivell, doncs Tordera és un poble emprenedor, un poble innovador, i el que hem de fer és precisament assentar unes bones bases de negoci sobre un pla de negoci i uns fonaments sòlids, perquè una bona idea no vol dir que pugui funcionar i requereix doncs d'una estructura i d'unes condicions i una planificació que li donin aquesta viabilitat i sobretot aquest futur. Parlem d'ocupació, perquè des de les seves àrees sempre engeguen programes, doncs intentar això que deia, no? Que la gent doncs es vagi formant, que vagi augmentant la seva categoria professional. Quines són les propostes o els cursos de formació que ofereixen actualment? Tenim dues bandes. Hi ha la formació professional reglada, que aquí és qüestió del Departament d'Educació de Generalitat. Tordera necessita ampliar l'oferta, ja no depèn de l'Ajuntament, malgrat que ho hem demanat. Tenim una oferta, però que necessitem més,
però sobretot treballem també en cursos específics i també en formacions pensades per les persones i el jovent sobretot, que no accedeix a una formació professional reglada, però per inserir-se en el món del treball ha de saber fer coses, ha de tenir un ofici, no en un nivell tan alt com qui es forma en un centre de formació professional, però sí amb una formació que li permet arribar a un lloc de treball sabent el que fa i amb uns coneixements bàsics, que aquí anem per la línia dels certificats de professionalitat, que és una oferta que precisament tenim demanats ara dos programes, aviam si ens els concedeixen, i que es tracta en un és formació en hostaleria i un altre en gestió documental, que és també un requeriment que ens fan moltes empreses, perquè nosaltres dissenyem els programes també en funció de la demanda de les empreses de Tordera, dels llocs de treball que volen cobrir i que trobem dificultats. Hostaleria és una àrea difícil de trobar personal i sobretot personal format, i en gestió documental i gestió administrativa també. Llavors, si ens donen aquests programes, doncs podríem oferir una formació, unes pràctiques i després un contracte de treball amb les empreses, que quedaria el salari del treballador pagat per aquest programa. No sé quin paper tenen els joves en tot això que m'explica, ho dic perquè molts doncs, deixen els estudis, no tenen ganes d'estudiar, però sí que no tenen una formació potser d'un ofici o per poder començar a treballar. No? Suposo que també el repte és això, no? Que els joves també continuïn la formació en temes sí. I en oficis, com comenta. Exactament, hi ha una mancança de formació en oficis, els oficis clàssics de fusteria, electricitat, tot això, sempre hi haurà feina, però s'ha de ser professional, per això està en la formació professional, però moltes empreses ens demanen nois o noies que tinguin uns coneixements bàsics i després l'empresa els forma. El que no poden fer les empreses és agafar una persona que no coneix res absolutament del treball de taller més bàsic, però si ja li donem amb una formació i una estructura i els poden incorporar i ells mateixos els formen, i aquestes persones poden iniciar-se en el món professional amb garanties. Parlem de noves tecnologies en el sentit de que sempre les empreses demanen estar ben connectades, tenir doncs, xarxes doncs, de comunicació. Recordo el tema dels polígons industrials, vostè sí. Comentava que hi ha novetats a Can Verdalet, no sé si és en aquest sentit no, o en un altre. Digue. No hi ha novetats, tant de bo que aviat sí que les tinguem, però el que és evident nosaltres ara, el tema de Can Verdalet, ens preocupa molt. Pensem que requereixen una inversió potent d'un nivell que l'Ajuntament és difícil que faci, però sí que està disposat a fer si podem ampliar-lo amb alguna subvenció, que ja no depèn de nosaltres que ens la donin, però sí que tenim projectes per Can Verdalet, sobretot té necessitats molt importants a nivell d'accessibilitat, voreres, manteniment i determinades accions que millorarien doncs el que les empreses que hi ha allà puguin treballar en millors condicions. A banda d'això, també iniciem ara una campanya que és trobades d'uns especialistes en gestió i assessorament d'empreses i de polígons per parlar amb els empresaris que hi ha allà, escoltar, donar idees, compartir experiències i assessorar precisament perquè els polígons industrials tenen una característica que comparteixen moltes empreses, espais comuns, problemes comuns i, per tant, també ha d'haver-hi solucions comuns. Per tant, entenc que això que m'ha comentat són les principals mancances que es troben a la gent que està a Can Verdalet. No? Sí, específicament. Després cada empresa té les seves sí. Mancances particulars sí, sí, sí. I també les seves demandes específiques. Depèn, per exemple, del tipus de materials, dels transports que arribin o no, poden tenir uns problemes o uns altres, però Can Verdalet necessita doncs, un projecte de renovació, ja fa molts anys que es va fer i penso que ara necessita una empenta important i jo tinc l'esperança de que pugui ser, però ja dic, no depèn només de nosaltres i estem treballant per
a sumar voluntats d'altres administracions perquè puguem fer aquesta inversió. Ara me'n vaig a una altra regidoria, però suposo que potser algun empresari l'ha fet arribar aquest neguit pel tema de la seguretat, ho dic perquè és un tema doncs, que evidentment hi ha robatoris, hi ha a vegades inseguretat, no sé si també l'empresari fa arribar a la seva regidoria sí. Aquest malestar de vegades de situació de seguretat. Aviam, la seguretat és una preocupació comuna a tota la ciutadania i sobretot a l'Ajuntament, que és una de les nostres prioritats. S'està acabant ara d'instal·lar les càmeres de seguretat i s'està treballant molt en aquest àmbit. Mai serà prou, la seguretat absoluta no existeix, però sí que hem de posar tots els mitjans, i així ho estem fent, per augmentar els nivells de seguretat, tant per particulars com per empreses. Aviam, tots som ciutadans, compartim llocs de treball, espais, i precisament amb els empresaris tenen el mateix neguit, la mateixa preocupació i el mateix problema que tenim tots. Ara fa unes setmanes han engegat un nou projecte, un llibret infantil, per fer arribar també als més petits, doncs, donar a conèixer al poble doncs, a través de diversos jocs. Com va néixer l'idea i de moment quina és la resposta? Doncs la idea va néixer per part de les tècniques del Servei de Promoció Econòmica, que precisament pensaven en com fer que la gent que vingui a Tordera conegui millor el nostre poble. Va sortir aquesta idea, és un quadern que és perquè els nens ho puguin pintar, s'ha portat doncs, als restaurants, bars, etc. Ja s'ha fet una aportació, ara farem una altra, amb un pack de colors i en el que estan representats doncs, elements característics i propis de Tordera. És augmentar aquest coneixement perquè volem fomentar coneixement del poble per assumir visitants de cara a un turisme sostenible, cultural, de natura, de medi ambient i que puguin gaudir i compartir doncs, totes les coses bones que també tenim aquí a Tordera. Deixem tornar enrere, tema de polígons industrials. No sé, els altres polígons industrials, penso molt de Can Buscar amb les obres sí. De Cavecom, no sé si tenen necessitats semblants a les que em comentava de Can Verdalet o estem parlant d'un altre espai i altres problemàtiques. Clar, parlem d'un altre espai i d'una altra dimensió dels equipaments industrials, però també parlem d'uns polígons que no tenen l'antiguitat de Can Verdalet i que, per tant, doncs, requereix precisament aquesta actualització que els altres doncs, són d'una urbanització molt més recent i que també tenen els seus problemes. Vostè en el darrer ple va anunciar que es presentaria properament el reglament de participació ciutadana. Deixi'm preguntar-li en quin moment es troba i quins són els principals eixos que contemplarà aquest reglament. Doncs sí, precisament és un reglament que bueno, el vam elaborar, vam fer la proposta a tots els grups polítics, va haver-hi dos grups que van fer aportacions i en concret amb un, amb Esquerra, doncs estem acabant de treballar i perfilar després de l'informe tècnic i el presentarem pel proper ple. El que fa és regular una mica tot el que és els espais de participació. Tenim molts consells de participació que amb reglament, amb sense, amb organització molt estructurada, d'altres no tant, i una part principal és regular això. També el tema de la comunicació dels ciutadans amb l'administració. És un altre aspecte que s'ha d'establir precisament perquè hi hagi uns canals que tothom pugui conèixer i pugui utilitzar per facilitar la transparència i la comunicació. I després hi ha un altre espai que és el de les associacions i el que fem és estructurar doncs, el que és la relació ajuntament amb el món associatiu. Cal fer-ho, cal tenir-ho, ja ho tenim treballat, però sí que hi ha elements en els quals hem d'incidir més i sobretot marcar doncs, aquests espais i per tenir un municipi més participatiu i més accessible a nivell de relació ciutadans, associacions i ajuntament. Ara fa qüestió de poques setmanes va presentar aquesta nova aplicació pel mòbil que millora la relació entre el ciutadà i l'ajuntament. No? Aquest és el camí, entenc. Aquest és el camí. Això ho hem treballat sobretot bueno, amb OAC,
però des de la regidoria de TICs, de tecnologies, precisament per facilitar aquesta relació. És a dir, tenim un món molt desenvolupat tecnològicament i hem d'aprofitar precisament aquesta complexitat tècnica que alhora simplifica l'ús de les aplicacions. Ens hi trobàvem, per exemple, que hi havia tràmits electrònics que s'han d'adjuntar documents i a moltes persones els hi costa. Amb aquesta app és molt més fàcil, més senzill, va pel mòbil, tothom més o menys el mòbil ja el fa servir, i aquesta és una línia. I una altra línia que treballem també des de la Regidoria d'Ocupació i Formació i des de TICS és la lluita contra la bretxa digital. Hi ha moltes persones que tenen dificultats precisament amb els canvis tecnològics que hi ha d'estar al dia, d'adaptar-se i de poder gestionar-los. Doncs els hem d'acompanyar, els hem d'ajudar, i no sempre són perfils com de vegades tenim el clixé de persones grans. Avui dia tenim persones grans que tenen dificultats, però d'altres que tenen molta inquietud i es poden moure en aquest món. Però també tenim persones més joves que tenen una capacitat d'ús limitat de les noves tecnologies. Sí que poden gestionar xarxes, el WhatsApp, etc. Però, per exemple, gestió documental, doncs hi ha més problemes, i aquí també tenim un paper com a administració molt important per oferir eines que ho simplifiquin, però també per donar la formació i l'acompanyament perquè precisament no quedin enrere i al contrari puguin gaudir d'aquests nous avantatges. Precisament noves tecnologies que van evolucionar, vull dir que sempre s'ha de fer una formació contínua a tothom, eh? Vull dir que és la complexitat d'això. Sí, el món d'avui precisament exigeix una millora contínua i una adaptació tant a nivell professional com a nivell de ciutadà, perquè l'entorn canvia molt ràpid, costa molt estar sempre a l'última, però sí que has d'estar en un nivell doncs, que et permeti fer aquest tipus de gestions o d'operatives que són comunes, i com a administració hem de posar els recursos precisament perquè ningú quedi enrere. Acabem, regidor. Està anunciat que a finals d'any, com a molt a principis de l'any que ve, es presentarà el nou pressupost de cara al 2025. Deixem preguntar-li des de les seves àrees, des de les seves regidories, una miqueta quina és la carta als Reis o quins són els principals projectes que vol impulsar de manera prioritària el 2025. Bueno, la idea és presentar-ho aquest any, i és el propòsit, i el Departament d'Hisenda està treballant molt perquè així sigui. Des de les regidories que jo tinc la responsabilitat, treballem sobretot en una línia de consolidar els projectes que ja tenim en marxa, de formació, d'acompanyament a les persones en la seva recerca de feina, a les empreses en la seva creació i consolidació, amb un ventall de recursos formatius i d'assessorament i d'acompanyament doncs, més important, sense que això impliqui un augment de la despesa. Un aspecte molt important en el qual apostem ara és pel coneixement de Tordera com a focus d'atracció de visitants per un turisme de qualitat, que pugui gaudir doncs, del nostre entorn natural, patrimonial i cultural. Ho deixem aquí. Moltes gràcies, regidor Rafa Delgado, i ens retrobem properament. Molt bé, gràcies. Nosaltres ho deixem aquí, la setmana vinent tornem amb una nova entrevista.